piña colada. Ah, la rata piñada, sí. Maldacà, 2000, prendo una aspirina, poi m'agafo el maldacà i agafo. I deixi de cridar, que aquesta és una missió secreta. Ah, missió secreta. Que ha anat amb molt de compte de guardar el màxim secret i que no ha dit res a ningú. Ah, bueno, gairebé res. He xerrat una mica, jo em dic molt trempat que hi ha aquí a l'estat. No, però una miqueta només, el que dic que sóc una miqueta de res. Que sóc una miqueta? No, a veure, ràpid, tregui la càmera secreta. La càmera secreta, ah sí, ara s'ha enfadat. Espera, la càmera, miri, espera, somrigueu. Hola, què tal? Com esteu? Bé, bé. I com que heu sentit la nostra conversa secreta, sí. Ara no tinc més remei que nomenar-vos a tots plegats el grup secret dels esquirols rutinaires. Oh!